Possessió infernal. Escrivia cartes des d'allà a França. Fa molt que no hi ets i no sé què pot passar. I les cançons que havíem cantat junts després de tantes coses com... Si sabets on ets, de seguida et diria. Però cada nit no dorms a la dreta. Ei, Ashley, on som? Acabem de travessar la frontera de Tennessee. Per tant, som a... Sí? Per tant, som... Aquí. Vigila! Què cony fots? Vols que ens estimbem o què? Ei, a mi no m'atabalis. Ha sigut el volant. Se m'ha escapat de les mans. Doncs no ho entenc. Ahir el vaig portar al mecànic i em va dir que anava com una seda. Sí, doncs potser que se'l torni a mirar perquè la direcció falla. L'únic que li funciona és el clàxon. Aneu a la merda! No anava per vosaltres! Collons, tu! Ei, Scott, explica'ns com és la casa.